No? Bueno, jo et converteixo en maga de seguida, perquè porto aquí un ventall meravellós, se sent el vent, de l'Aràbia Saudita, tiene gusto a petróleo. Et converteixo en maga, d'acord? Perfecte. Doncs tu que ja ets maga, pots convertir en maga el Briones. O vols dir com sobra? Tu venies a col·laborar, de fet, no? A veure, mira, això és pràcticament, la vaig comparar al Congrés de Barcelona un temps. Aquest és un ventall de l'Aràbia Saudita. Fa olor a petroli, fins i tot. El qui sent en aquest banc es converteix en mag. Vols ser maga? Sí? No. Quan siguis maga m'avises. Ja? Molt bé. Doncs tu que ja ets maga, Anna, converteixes en mag el nostre amic David amb el mateix sistema. Una bona ventaneta, ja converteixes en mag amb ell. No sé. Allora, que no... Ho sabies. Ja me la pensava, aquesta. Menys mal que la vareta màgica no falla mai. Si li vols donar un toque, dona un toque de vareta perquè això... A veure, a casa vostra tot el que toqueu ratlleu. Intentaré donar-vos coses una mica més fortes. A tu t'agrada el futbol, David? Sí. Ets del Barça o d'on ets? Del Barça. Què prefereixes jugar, en camp propi o en camp contrari? Propi. Camp propi, doncs canvia de camp, que estàs a camp propi. I ara ja podem pujar perquè ens vegi tothom. Això, molt bé. A veure, ara, catifa per prendre el sol a la platja. Tu ets l'encarregada, així, d'aguantar la catifa per prendre el sol a la platja. De vegades a la platja fa massa sol i convé prendre no el sol sinó l'ombra, per tant una ombrella, d'acord? Anem a guardar les dues coses perquè no es perdin, així. Pensa una cosa, que per aquí es veu el mànec sempre i per aquí es veu la punta sempre. Molt bé. Anna, tu saps, amb elegància televisiva, fer així? Molt bé. I el mateix amb l'altra mà. El mateix amb l'altra mà. A veure. Molt bé. El mateix amb l'altra mà. Estupendo, saps? Tu seràs l'encarregada d'aguantar l'ombrella i la catifa, l'esterilla. Vigila bé. Amb l'ull dret mires aquí, amb l'ull esquerre mires aquí. Tu ets l'encarregada de guardar l'esterilla i l'ombrella. Per guardar-la bé, amb l'ull dret mires aquí i amb l'ull esquerre mires aquí. Que no s'escapi, d'acord? I tu, David, no et pensis que no hi ha res per tu, també tenim alguna cosa aquí. Mira. Saps el que és això? No. Això és un colador de café antiguo, de lujo. Con borla, finísimo. Como ahora ya no se cuela el café, aquí tengo unos pañuelos y un recordatorio. ¿Voleu veure aquest recordatori? Voleu veure o no? És un recordatori que ja està sortint. Algú dirà, què és això? Doncs ja ho estic dient, un recordatori. ¿Sabes por qué es un recordatorio esto, Ignacio? Mira, esto de hecho es una cuerda, pero tanta cuerda, al final recuerda. ¡Qué broma! Podemos mirar a ver si es de tu talla. A ver si es de tu talla, con permiso. Sí, justo a la medida. Perfecto. ¿Quieres sostener? ¿Hay algún elefante aquí dentro? No. ¿Algún trolebús?
¿Algún profe? No. Aquí hay más trampa que la necesaria. Mira, la cuerda no es para ahorcarte, sino para otro menester que lo veremos a continuación. Tú, con todos los amigos del colegio, vas a ir contando los pañuelos y los pones dentro de la bolsa. Uno. Que son 8. Están aquí, Decíamos, no es para ahorcarte, sino para seguridad, para que no se escapen los pañuelos. Tú haces un nudo a esta altura y seguro que los pañuelos no se van. ¿Vale? Muy bien, un poco más fuerte. Y ahora, para que no se escape el nudo, sostienes por aquí, sostienes por allá. Si a media cuerda mejor, no sé que te vaya a dar un golpe y mal asunto, porque está justo a la altura. Muy bien. Perfecte. No t'has adormit encara? Un ull aquí, l'altre allà. Et pregunto, de quin color és l'esperit? De color colorins. Estampada, estampada. Estampada de color Blau i blau, blanc i blau, no? T'ho ensenyo un cop més i fixa't amb els colors que té, perquè no t'ho penso ensenyar cap cop més, d'acord? Vinga, aquí està. Surt a l'altra banda. Molt bé. Tu tens l'ombrella que és de color. Estampada de color Verd. blanc, Blau. Molt bé. Gris. Groc. I tu tens, David, els 3 mocadors ben lligats i ben agafats. A aquestes hores no em desculpeu. He posat 3. 8. Doncs per què n'hem posat 8 si el joc es fan 3? Bé, total, que si n'hem posat 8 i es fan 3, n'hem de treure... Sí. Doncs vinga, tu mateix, després el nus. Ai, Déu meu. I el treus quals matins 5. Escoltant, ho treus 5. Deixa'm un moment, que jo això no m'ho crec. Jo això no m'ho crec. Em temo el pitjor.